em faig una casa de fusta. En sèrio? No et preocupa que es pugui cremar. És molt silenciosa, hi ha el silenci, hi ha un aïllament acústic molt important i després notes que l'escalfor no se te'n va. I fins i tot l'aire que respires, no sé, el trobes una miqueta més pur o més... És molt agradable, la veritat. De fer-la de fusta o d'un altre material no tinc cap dubte per ara. Me la faria de fusta un altre cop segur. El que ens va convèncer realment va ser quan vam anar a visitar-los, quan vam conèixer l'Albert, ens va ensenyar el taller, ens va ensenyar on treballaven la fusta, els cargols que feien servir. No estava parlant de fum i podies palpar. Et van advertint molt que vagis amb cuidado perquè pot ser una experiència complicada en algun moment. La veritat és que no ha sigut tant així, hi ha alguns moments difícils. El que sí que he vist anar complint el calendari de manera molt ajustada. Vol dir que tens moltes menys sorpreses que si vas fent una casa totxo a totxo i surten més coses que has d'adoptar o decidir. Que no has de tenir por que es cremi, ni que se'l mengin els bitxos, ni res. Però sí que és una miqueta, és interessant i és divertida la resposta de la gent, no? Quan li dius. No, ja quan t'informes una miqueta ja veus clar. I veus que són edificacions que són molt habituals a altres països, aquí no tant, però altres tenen cases de fusta des de fa molt de temps.